he trobat un fil conductor dintre dels poetes que tindrem la sort de mirar avui. Aquest fil conductor és un, i se podria resumir amb un títol que va utilitzar el pintor Miquel Barceló per fer un llibre seu. Aquest títol, que és unes converses amb un estudiant nord-americà, se deia Perquè la vida no basta. Com que la vida no basta, hem d'anar més enllà de la vida, a través de l'art. I quin és un d'aquests arts salvatges que ens poden fer viure la vida de forma extrema? Efectivament, la poesia. Tots els poetes que tenim avui amb nosaltres han volgut viure la vida i la poesia al llindar, al marge i sobretot de forma radical. Fent-ho, no només han establert mitologies pròpies, cosmogonies amb un sentit ple que se pot llegir al llarg de totes les seves obres en el seu conjunt, sinó que s'han posat al costat dels déus per crear constel·lacions de versos. Veurem per què. Intentar resumir la vida i obra d'en Andreu Vidal amb frases, diguéssim, que obeeixin a l'existència seva i de persones properes, seria, en certa manera, ridiculitzar la seva obra, d'avaluar-la. Però sí que és cert que hi ha alguns fets importants de la vida d'en Andreu Vidal que el varen marcar profundament i que ens ajuden a entendre la seva poesia d'una determinada manera. Però abans d'anar a l'aspecte profà, anem a l'aspecte sagrat. Andreu Vidal és un poeta que agafa la història de la humanitat, intenta trobar els moments més foscos i els hi dona una nova perspectiva a través de la poesia, que és una cosa que ja fa en Robert Graves. En Robert Graves, autor a qui varen comentar l'any passat en la Diosa Blanca, resulta que en les seves novel·les històriques deia coses que els historiadors de l'època se pensaven que s'inventava. I efectivament, s'ho inventava, però eren simples, diguéssim, coherències a les quals ell arribava a través de la investigació i la documentació. El temps, en el final, li ha acabat donant la raó i teories que ell va introduir en les seves novel·les històriques resulta que amb els anys, els arqueòlegs de generacions posteriors li han donat la raó. La poesia com una forma de profecia. Per això, un poema com aquest, Neró contempla les ruïnes de Roma. Imaginem el personatge Neró, el coneixeu en Neró? L'emperador boig. Qui no ha vist Quo Vadis? Aquesta Setmana Santa segur que la tornen fora. Per tant, si no l'heu vist, vol de recomanar Neró davant del foc de Roma. L'aire és dens. Mai no havia vist aquests colors, el fum i aquesta olor. Quin Déu ha respirat mai tanta vida? Sempre he envejat aquest Crist, morir sota els esputs de la plebs, ferit el cos i l'ànima perduda. Ell existí. Jo ja vaig néixer mort. I dintre de la seva mitologia, sobretot, se pot veure la creació de tots aquests monstres, éssers estranys, criatures obstinades, dintre Els dies tranquils, que és un llibre absolutament esfereïdor. Però és que clar, per exemple, un poema com aquest. A frec de nit, Isap, ja no et trasbalsa el renou de les coses quan s'adormen. Ara, les portes, el vent, el mar o les finestres, el vell rellotge o l'esvinçada tauleta d'eben blanc et fan una secreta companyia. Ells penses amb son germans i un mateix silenci ens agombola. Ho deia Don, una princesa cau, però no mor. I a poc t'adorms jugant amb la tenebra, dibuixant rere els teus ulls figures que van i venen, cares que creixen i s'escampen, diluvis de llum agonitzant. Sempre he cregut, murmures, que els bronquis tenen forma de coral. Ara vosaltres dieu, qui és Isap?
Doncs Isap és una deessa dintre d'aquesta mitologia que fa l'Andreu Vidal. Però en el mateix temps d'on no treu el nom. L'Andreu Vidal era un expert en antropologia, li agradava molt precisament anar cap a escriptors que havien intentat cercar en les arrels de la humanitat un coneixement compartit, ancestral, primordial. Per això estava molt interessat, per exemple, en les obres de Mircea Eliade. Però en el mateix temps, a part de ser un gran investigador de mitologia i de déus perduts, ignots, fenicis, orientals, de tots els racons del món, també creava els seus déus propis. Isap era el nom d'una marca de claus a Palma. I va trobar que era un molt bon nom per una deessa. No s'equivocava. Quan recordeu quan vàrem fer en Rilke i vàrem parlar de l'animal que no existeix i que a través d'aquest vers va influenciar en Panero, que va fer Guarida de l'animal que no existe i que en Andreu Vidal va fer l'animal que no existeix? Doncs, precisament, abans de fer un llibre que se digués l'animal que no existeix, amb el qual aconseguiria guanyar el Carles Riba, dins els dies tranquils, l'Andreu Vidal ja va ficar un poema amb aquest títol. Cada llibre en Andreu Vidal és un diàleg amb l'anterior i amb el següent. Com una novel·la, com una obra feta en vida, com El cosmonauta d'en Francesc Garriga, que se pot llegir com un poema total, etern i immortal. L'animal que no existeix. Estotjaves peixos de pols dins el secret escrim. Eres petita com una larva vinguda del no-res i jugaves. Parsimoniosament cuinaves no sé quins queviures invisibles i jo et mirava i m'hi delia i els ossos del meu esguard fremien. Oh, silenciosament. Judiciós vaig dir-me, maduri el fruit i que dins ell s'acreixi la bellesa, conformin els meus dits al seu palpar. I et feres gran, parlant d'una forma estranya amb les joguines, escrivint noms que ningú no entenia, cuinant insectes que cruixien dins un fètid brou. I amb la primera sang ja tenies damunt les espatlles el fràgil projecte d'unes ales. Un moll tendrum t'allargava l'espinada i entre els teus lluminosos cabells hi traspuava el rònec presagi d'una banya. I jo et mirava i m'estremia i els ossos del meu esguard fremien sense seny. Aquesta criatura, no?, que va creixent d'aquesta manera. El contrast major dintre de l'obra d'en Andreu Vidal és la lluita eterna entre el bé i el mal, la infinita congesta entre la llum i la tenebra, entre la vida i la mort. Això és el tema fundacional. És un poeta que parla molt de la mort, però explicaré un poc per què. És una història que ahir, per exemple, en Àngel Tarrón també va participar un poquet i hi havia moments que estava molt emocionat i a punt de plorar per aquesta història que els va trasbalsar profundament tant en Andreu com en Àngel i que jo crec que s'ha de conèixer perquè també es coneix una part de la història secreta de la literatura submergida catalana. Si en Andreu Vidal parla de la mort, però no és perquè sigui un poeta tenebrós o perquè pensi que d'aquesta manera aconsegueix esdevenir un poeta maleït que pugui cridar l'atenció a través de la tenebra. No. Com molt bé diu la Margalida Pons en el seu pròleg que acompanya aquesta obra poètica completa, si en Andreu Vidal parla de la mort és al final per defensar la vida, que estem vius i que hem d'aprofitar cada moment. Per això un poema com de les criatures del bosc. Si llegiu aquest poema, veureu que ve amb una dedicatòria a C i memòria. Andreu Cloquell era molt amic d'en Andreu Vidal i en Àngel Tarrón. De fet, van començar a publicar La Musa de Capità d'una plaquet, Blanc d'Ou, una revista, i fins i tot els primers pinyols del que acabaria sent la col·lecció de poesia Tafal, que va durar aquests 5 anys. Andreu, sent molt jove, se va suïcidar
No entrarem en els detalls escabrosos, no fa falta. Però l'impacte de la mort d'un amic, que era més que un amic, que era com un germà, va trasbalsar Àngel Tarrón i Andreu Vidal fins a tal punt que, en certa manera, a través del fet de conèixer aquest detall autobiogràfic, podem entendre una mica més els títols d'en Andreu Vidal. Necròpsia. Què és una necròpsia sinó una investigació sobre la mort, una autòpsia de l'esperit. Els dies tranquils de calma que lluiten en contraposició amb la turbulència. Quina? La turbulència de la vida i de la mort, l'animal que no existeix. Que és un suïcida sinó un animal que ha deixat d'existir. Ad vivum. El darrer llibre d'Andreu Vidal. Ad vivum, en llatí, és una expressió que vol dir els vius. Per tant, Andreu Vidal parlant des de l'ombra de la mort, per parlar als vius. Aquest poema parla de la mort d'en Andreu Cloquer. Se va suïcidar amb alcohol i barbitúrics a un bosc de Banyalbufar de Serra Tramuntana, amb la seva companya sentimental, un estiu. M'atreviria a dir que era l'estiu del 79, però ara mateix no estic massa segur del tot. Aquest poema parla del moment i a més va inspirar un còmic que se diu ben igual, que se titula De les criatures del bosc, publicat a edicions del Despropòsit. Explica un poquet què degué passar en Andreu Cloquer i la seva companya quan van acabar en les seves vides. Andreu Vidal va fer el mateix però a través d'aquest poema. Només color, volum, sensació d'humitat, remor de cossos de vidre i cap elf moral corrent entre la bruguera voluptuosa. No l'ull que simbolitza intel·ligència o capacitat de veure o voluntat de mirar, sinó l'ull estricte, cru, prou abissal per emperoguir, prou ve per sedit una sola vegada. No un únic Déu, fet a la mida de l'home, que faci l'olor de l'excrement i l'olor de la rosa, que tingui la pell de quars, de vellut o de teia, i que el seu rostre sigui la conjunció de tots els rostres, morts i vius i no nascuts, sinó un sol temps, que sigui la mida dels homes, que els permeti de pair com a divins xots i de fornicar mateix que infernals monstres, que els assenyali el lloc i la manera fausta per recollir les anyades del més ací i que els digui el bàlsam coent amb què guarir sa pell i sa mirada. No la llibertat de triar cada 4 anys els pentinats de Narcís i veure els nostres socràtics semblants reflectits dins espígiens ambigus, sinó la llibertat d'estar a llocs obscurs o dins valls inabestables, nerviosos o encalmats, ajaçats o corrent, gais o melancòlics, però desengalavernats, o la llibertat de morir, aixaplugant el cap entre els genolls, insegur de tot, excepte de la nostra mort, desposseïts de tot, tret d'allò que hom diu desposseïment. Només dolor, costum, sensació de banyat, fregor de cossos sens vida i cap fada lasciva que tot arromangant ses satins de claror ens mostri ingenu ses anques divines. La primera estrofa i la darrera semblen la mateixa, però fa un canvi de cada paraula per tal que se mantingui el ritme i la rima, però que canviï de la vida a la mort. Color passa a ser dolor. Volum passa a ser costum. Sensació d'humitat és sensació de banyat. Remor de cossos de vidre se transforma en fregor de cossos sens vida. I l'elf moral, l'elf viu, se converteix en una fada lasciva que desapareix i no mostra ses anques. La transformació. Després, també, un poema que precisament se va recitar ahir, Les anemones. Sols anirem pels carrers entre efluvis de pluja i llums de palaus distants i bruts.
com aquells que grates i per qui atravessaren amb lentitud solemne. Sols besarem els anells del mestral i els ulls ingenus. Procurarem no ir, no mirar, no conversar, surar sobre les coses, suar i dispersar-nos com la pols damunt les velles cucanyes, dividir-nos, minvar-nos, fer senyals de fum als esperits subterranis, procrear-nos i devenir una multitud d'elfs enfollits entre les barques. Procurarem no anomenar-nos, no mirar-nos als espills, no freqüentar els llocs públics. Amb un últim gest de complicitat col·locarem 10 cèntims sota la llengua del mort. I definitivament, tristament convençuts que cap fantasma vestit d'etiqueta basqueja al nostre voltant, estotjarem quelcom inútil, sec, sota el nostre diafragma. No voldria pas fer-vos creure que en Andreu Vidal només parla de la mort. No, també parla de la vida, com vos he dit. De fet, hi ha dues grans conclusions que jo vaig aprendre en Andreu Vidal i que vaig voler ser coherent i conscient i sobretot molt fidel en aquest llegat. Necròpsia, que haurien de pensar que és un títol obscur, que haurien de dir que és un títol que parla, evidentment, sobre la investigació d'un cos mort, comença amb una cita de Joan Vinyoli. És meravellosa i jo vos convido que fasseu el mateix. Joan Vinyoli va dir, i fou citat per Andreu Vidal, segrego, a vegades, poesia. No l'escriu, no la llegeix, no la viu, la segrega, com un alcohol que camina. Amb Andreu Vidal acabarem, per ara, en 2 poemes molt breus. Aquest que tenc de necròpsia és el primer de necròpsia, però aquest m'agradaria que fos per acabar. L'altre que vos diré, estic absolutament convençut que ja vos l'he recitat alguna vegada, perquè precisament aquí hi ha una col·lecció de poesia que se diu Ossos de Sol en homenatge a aquest vers, d'aquest poema d'Ad Vivum, el darrer que segurament degué escriure i que va incloure Ad Vivum, el seu llibre publicat pòstumament. Que ara els colors no són sinó la putrefacció de la llum, ossos de sol errant sense sepulcre. Al costat d'aquesta certesa d'anar errant sense sepulcre, mos trobam amb un altre pleniluni, dintre necròpsia. Pleniluni. Fixeu-vos en aquesta imatge. La mar brilla perquè milers de diminuts organismes morts suren en la seva superfície. I és real. La mà brilla perquè milers de diminuts organismes morts suren sobre la superfície. Estic tot suat, que és això. Mare meva. Això no hauria de ser així. Passam a un altre poeta. Jo sempre dic que existeix una santa trinitat de la fosca dintre de poesia, que és com una espècie de triangle de les Bermudes. Aquest triangle de les Bermudes està compost per un poeta que ja hem vist, Leopoldo María Panero, des de Madrid. Després hi ha un triangle que s'eixampla cap a Galícia, amb en Lois Pereiro, que és el que veurem a continuació, i se tanca als Països Catalans en Andreu Vidal. Aquest triangle de les Bermudes és la poesia. Lois Pereiro també era un poeta que va viure amb turbulències. Vida dura, alcohol... De fet, aquest llibre és bastant eloqüent. Poesia última d'amor i malaltia. Una traducció d'en Ferran Escandell que podreu trobar a Edicions del Buc. Això sí que se pot trobar perfectament perquè és una novetat. I us diré una cosa. Libros del Silencio va publicar la poesia completa d'en Lois Pereiro, però Libros del Silencio també ha tancat separadeta. Si podeu trobar aquesta poesia completa en Lois Pereiro en castellà, vos la recomano moltíssim, és extraordinari. Mentrestant, existeixen també aquests poemes fantàstics amb una traducció molt bona d'en Escandell, que vos puc assegurar que aquest llibre és una delícia, i que estableix molt de diàleg amb Andreu Vidal. És a dir, tots són intel·ligents. Són intel·ligents perquè coneixen precisament aquesta connexió.
I a més, com que volen fer que els llibres siguin coses especials, que no només sigui un conjunt de poemes impresos perquè arribin a un lector, sinó que sigui una creació autèntica, veig que en Xavier té 2 volums d'en Pereiro en castellà, de Libros del Silencio. Això no se pot trobar enlloc més. Mira el que content que està... Guarda'n un! Guarda'n un! A les edicions del Buc el que fan és, els seus llibres acaben amb una cita que fa referència a un altre autor que contengui la paraula Buc i que a més l'esperit se pugui identificar amb el llibre. L'autor d'en Luis Pereiro és n'Andreu Vidal. La cita que han triat és: vaig vestir el buc del meu oblit amb deixalles i urc, buit i silenci. La perfecció a vegades existeix, encara que sigui feixista, com va dir Carles Amar. Escrivia en gallec i aquí hi ha una edició bilingüe i podreu veure que hi ha ressonàncies d'una llengua a l'altra. Contra la mort, l'amor va amb mi. Contra el temps que s'acaba, el vostre temps. Contra el dol, el desig contra el món. Una bomba meditada contra mi. Ser el mateix que vaig ser i que no era jo mateix. Poema 14 contra la mort i l'amor que va amb mi. Fixeu-vos que és un hipertext. Comença amb un poema fragmentat, devastat, retallat en vírgules i després introdueix el poema amb el títol. Per tant, és una lectura integral. Se pot fer de moltes maneres. Se pot llegir primer aquest text i després el poema, primer el poema i després el text, tots els texts tots seguits i després tots els poemes seguits o anar saltant. Una rayuela de Cortázar. No existeix cap objecte que sigui tan viatger com el llibre. Endavant, endarrere, no sé què. Tots els iPads i els e-books podeu fer el que vulgueu. El llibre tot sol això ja ho fa. Dels dies que reserva per a mi el destí, cadascuna de les seues nits per viure seria la darrera. L'única essencial, si pogués viure-te tu també, trenuitat sobre el teu cos en calma, cohabitant els teus somnis, sobreviscut a la meua inexistència, somiat a les teues nits, prorrogat en tu. Juliol del 95. Això me recorda en Gabriel Ferreter. On recordeu d'aquell poema que parla d'aquell cuc que entra, vull dir, que s'ha menjat un cos i que a través del cuc pot encara sentir aquell cuc que està tot el meu amor. Quan els cucs faran un sopar fred del meu cos, trobaran un regust de tu. Animalat! Avui amb Gabriel Ferreter no l'esmentaré més, però sí que acabarem amb el seu germà. Després veureu per què. Un poema que se diu Transmigració. De què? De les ànimes. I ve amb una cita d'en Fonollosa, Ciudad del Hombre. Un altre crac que aquí investigarem Fonollosa, quin put animal. En Fonollosa dixit: no a la transmigración en otra especie, no a la postvida, ni en cielo ni en infierno, no a que me absorba cualquier divinidad. Mi envite es al no ser, a lo seguro. Rechaza otro existir tras consumida mi ración de este guiso indigerible. Otra vez no. Una vez ya es demasiado. Això és la cita d'en Fonollosa, vull dir. Transmigració de Luis Pereiro. Aquesta energia ja no tindrà fi. No fou creada ni serà destruïda. Anirà ocupant diferents vides i es transformarà en emocions alienes, tatuades en altres cossos paral·lels, en simultànies processons sense pausa. En un càlid univers apassionat, vaig dosificant-me amb usura fins que arribi l'hora de tornar, cansat i feliç al punt de partida.
tot és infinit i no té final. Quan tot acabi, tornarem a començar. T.S. Eliot. Aquest final podria servir també per instaurar l'epitafi d'en Pereiro, que és el darrer poema d'aquest llibre. Precisament bé amb una cita d'en T.S. Eliot. Shall I at least set my lines in order? London Bridge is falling down, falling down, falling down. These fragments I have short against my wounds. Aquests fragments que he conservat contra la meva ruïna. I finalment, amb son endarrerit, mal viscut però feliç, serè i satisfet, ja puc retornar al meu cadàver. Ho podrien escollir com a epitafi. Escopiu-me a sobre quan passeu, per davant del lloc on jo reposi, enviant-me un humit missatge de vida i de fúria necessària. Lois Pereiro. Fixeu vos que hem establert aquesta connexió entre ells, no? Vida, mort, divinitat. Anar més enllà de la natura humana, transmigrar-se, convertir-se en cuc o en altres vides. És el que ens plantegen precisament aquests poemes. Viure altres vides, arraconant-nos en el passat, projectant-nos en el futur. El nostre passat no hauria de ser una llosa, no hauria de ser una pedra, tampoc un taüt. En tot cas, hauria de ser un trampolinat. Amb aquest trampolinat m'agradaria fer-vos una Concha García, una poeta que viu aquí a Barcelona, escriu en llengua espanyola, castellana, perdó, tot i que va néixer a la Rambla, no de Barcelona, sinó de Còrdova, la Rambla de Còrdova. És una molt bona poeta que no és prou coneguda i jo vol la recomano moltíssim. Els seus llibres se poden trobar i acaba de publicar un altre llibre que no he llegit, però aquests dos m'han agradat molt, Acontecimiento i El día anterior al momento de quererte. No vos penseu que és poesia amorosa només. Evidentment és poesia amorosa. Jo tinc un amic que deia, i diu, encara es viu, sortosament, que tota la poesia és amorosa. Crec que no s'acabava d'equivocar del tot. Resplandor. Atravesando la interminable estepa con unos guantes, íbamos en un auto prestado. Los agujeros del firmamento se hacían a un lado. Un sonido como una fruta que reaparece en el cajón de la nevera. Los más de 1000 muertos que nos antecedieron antes de llegar a este lugar. ¿Dónde anda tanto espíritu? Se traga la tierra el manojo de ansiedad con el que dejó la vida, por ejemplo, tu otra alma. Como un decálogo. Hauria de ser una forma de vida per cadascú de nosaltres, una llista per imposar-nos aquestes promeses. No hacer lo mismo. No avanzar en el círculo para la causa repetida. No centrarse en el punto de donde partir siempre. No al dilema irresuelto que se derrite en el cuerpo. No al horario que avanza en un universo cerrado. No a los seres que ofrecen su porvenir en un rato. No a la mujer repetida, no al merodeo en espiral, no a la bocanada de aire que te vuelca hacia un lado y deja una tristeza risueña de recuerdos desangelados. No. D'aquesta altra, un poema que enllaçarà precisament amb el següent, Cavafis, el poeta del viatge paralitzat. Ayer morimos. La ladera se llenaba de bruma que cubría los álamos. Bajaba un bienestar del mar y escuchamos un quejido lejano. Las alambradas se podían saltar y no sentía el calor ni el frío. Notaba la unidad desgajada de todas sus variables posibles y cada filamento de experiencia pasaba frente a nosotros como fibras de una materia impalpable. Me desperté en Belalcázar, bajo la sombra de 2 árboles. Sus proyecciones me transitaban, dejando un agradable cosquilleo inconsecutivo. Vimos un inmenso mar poblado de tiendas, despuntando por hileras de camellos, transitando
como sombras del sueño. Aquests éssers que transiten pel desert i que viatgen en pelegrinatge són els viatgers del somni. Doncs que és la poesia sinó un viatjar per compartiments dintre d'aquest somni oníric, no? Què va fer en Cavafis, si no va ser, des de la seva humil caseta, intentar somiar constantment i intentar aconseguir el desig. I el desig, precisament per ser un desig, sempre serà inassolible. Per això és tan important en Cavafis, amb ell acabarem avui. Acabarem amb un doble tirabuixa. Abans d'anar amb en Cavafis, però dir-vos que existeixen moltes traduccions d'en Cavafis en català. Vos recomano moltíssim en Carles Riba i vos recomano moltíssim en Joan Ferreter. Són versions fantàstiques, evidentment diferents perquè cadascú té el seu punt de vista, però la veritat és que són absolutament complementàries. Tu mires, quin t'agrada més, Jaume? No me fas el decidir. A mi hi ha dies que m'agrada més en Riba, hi ha dies que m'agrada més en Joan Ferreter, germà de Gabriel Ferreter. Però, ostres, això a mi també me passa amb Alice Munro quan la tradueix na Dolors Udina. Hi ha dies que me fa moltes ganes llegir-la en català per na Dolors Udina, llegir-la en castellà per na Eugènia Vázquez, o llegir na Alice Munro en anglès. Com te sents avui? Avui, Alice, estic llegint en anglès. Avui en català, demà en castellà, d'acord? No et turmentis, demà. Abans de fer-vos dos poemes d'en Cavafis, conegudíssims tots dos, vos volia fer un poema d'en Joan Ferreter, i així aprofitar, per fer-vos veure que en aquest cas és una bella simbiosi entre dos bons poetes que tenen certes correspondències. Tots dos parlen també de la vida, de la mort, dels déus, de la història tràgica de la humanitat i del desig. En Joan Ferreter se va enamorar d'una criatura en el final de la seva vida i a partir d'aquest enamorament va fer una sèrie de volums, el llibre de Daniel, molt conegut. Està aquí al Quaderns Crema, una edició magnífica, encara se pot trobar. Cos estimat, el fonament del nostre amor és el desig, que vetlla i violentament se satisfà en el goig cada nit, que pot ser la darrera i que repinyo, ple de por de l'endemà. Petit cos tendre i dolç, no tinc espera. Es veia el meu enyor del front color d'ametlla i buit del pensament, i els ulls vagarosos i grisos, i la boca goluda que el bes torna innocent. I el coll i les espatlles, carícia de la mà, i d'un tors com és ara el teu, on els països que he somiat de visitar tenen port i frontera. Obre les cames, dòcil, i deixa'm que contempli la plana del teu ventre i el seu melic rodó. Passeja els ulls per la foscor del jardí sant i m'estableix a l'ombra de l'arbre de ciència natural que nu i vinclant-se creix al mig de l'embonal. Oh, desig que es vol satisfer, cos meu enamorat, no demanis venjança, ens cal encara de primer saludar amb un llarg petó el zenit d'aquest horitzó per conjurar l'abús i la malastrugança. I torno cap a tu, cos ardent i submís. Te m'abraço els turmells, ressegueixo les cames i arribo cos amunt fins al somrís incert, gairebé absent, que ho ofego amb els meus llavis. I cos avall, de vasto paradís. Oh, desig que se satisfà, no tinguis pressa, amor. Fes-lo durar, cos saciat, hem estat savis, tots dos, i el nostre goig és infinit, endinsant-nos, feliços, amb la nit. Mètrica i rima perfecta. Vull dir, l'he llegit tot seguit perquè no se notés. És un poema estructuralment prodigiós. No falla en cap lletra. Del desig d'en Ferreter passam al desig d'en Ferreter, transmigrant-se, transmudant-se, transformant-se en Cavafis. Ai... Xavier, hauràs de venir a ficar el que tu i jo sabem. Un segonet, però, he de fer això i després... Però només t'avís, vale? Perquè estigui al tanto. Que estiguis al tanto.
Ai no, me sap greu haver-te fet pujar. És que hi ha una sorpresa final. Que Antoni era abandonat pel Déu. Quan tot de sobte, a mitjanit se sentirà una colla invisible que transita, amb músiques insòlites, amb crits, la teva sort que ja es decanta, els teus treballs que han avortat, tots els designis de la teva vida que han resultat errats, en vana ho has de plànyer. Com un de fa molt temps dispost, com un valent, i aquesta Alexandria que fuig, digues-li adéu. Sobretot no t'enganyis, no diguis que era un somni, només, i que l'orella et va confondre. No et prestis a tan vanes esperances, com un de fa molt de temps dispost, com un valent de la manera que t'escau a tu, que vas mereixer una ciutat així. Ves resolut a la finestra i escolta amb sentiment, però no pas en cap dels plors i queixes dels covards, com a delit suprem, les veus, els instruments insòlits de la colla secreta i aquesta Alexandria que perds, digues-li adéu. Per què vos volia acabar aquest poema? Amb una sorpresa final. Un segonet. Resulta que... encara no. Suddenly the night has grown colder. The God of love preparing to depart. Alexander hoisted on his shoulder. They slip between the centuries of the heart, upheld by the simplicities of pleasure. They gain the light, they formlessly entwine, and radiant beyond your widest measure. They fall among the voices and the wine. No es una broma que te gasten los sentidos, un sueño pesado que la mañana consumirá. Di adiós, Alejandra, que se marcha. Di adiós, Alejandra, que pierdes. Aunque duerma sobre su satén, aunque te despierte con un beso, no digas que fue un momento imaginado. No te rebajes a estrategias así. Como alguien bien preparado para este momento, ve con decisión a la ventana, asúmelo. Música exquisita, Alejandra ríe. Tus firmes obligaciones, de nuevo tangibles, tú que tuviste el honor de su noche, y por ese honor el tuyo restituido. Di adiós, Alejandra, que se marcha. Alejandra se marcha con el Señor. Como alguien bien preparado para este momento, totalmente responsable de cada plan que fracasó. No escojas la explicación de un cobarde que se esconde tras la causa y el efecto. Tú, a quien un significado dejó perplejo, cuyo código fue roto, crucificado, sin cruzar. Di adiós, Alejandra, que se marcha. Di adiós, Alejandra, que pierdes. Leonard Cohen. Precisament, aquest poema, cançó d'en Cohen, no és que sigui una similitud. El va escriure després de llegir aquest poema d'en Caracis. La mort, el temps, la Grècia, transformada, reviscuda, transmigrada, tornada a vivificar. Què és la poesia, sinó aquesta aventura que m'ha anat fent? Intentar crear aquests déus que superin la mort, el dolor, la destrucció, i només aquests cossos sense vida. Doncs sí, dintre de la mort hi ha la possibilitat de viure. Dintre del desamor hi ha encara la paraula amor. Dintre de cada final hi ha un nou principi. I així, acabar la sessió d'avui. Vinga, versos amunt. Tothom, vinga. Xavier, tu també. No li falta això, ja.
Goodbye to Alexandra Lee. Torna a repetir aquest moment, tothom ha de cantar això. Torna enrere, posa aquell moment. Say goodbye to Alexandra Lee. Vale, estem a punt. Joan, tu també. Marta, tu també. Has d'anar més endarrere, ja m'ho hem passat la frase. Som un poc més endarrere. Torna a començar. Ara. Goodbye to Alexandra Lee. Say goodbye to Alexandra Lost. Ja tens xulet aquí. Even though she sleeps upon your side. Ja està, no m'ho de veure aquí cantar, ja podeu partir, no passa res. Ja està, gràcies per haver vengut, que passeu molt bons dies, gràcies. Hem parlat de coses serioses, hem parlat de coses tristes, però això no mos impedeix acabar amb una cançó. És una cançó trista, sí, però no sé, a mi sempre m'ha agradat molt. En Cohen, ja ho sabeu, tens debilitat per ell i crec que és un poeta, crec que és un gran artista, i en Cohen és molt més bon lector del que molta gent pensa. Gran lector d'en Cavafis, gran lector de Lorca, quan ja vàrem veure la primera sessió d'aquest curs, i sobretot una persona que no fa només cançons, fa poemes. Que passeu uns bons dies i mos veurem el mes que ve en la següent sessió. Gràcies.